Aquest darrer cap de setmana de setembre ens portarà una nova edició d'un dels diversos aplecs que encara es conserven al municipi de Serinyà. Es tracta del de Sant Miquel Sesvinyes, que fent honor als seus orígens, aquest any aprofitarà per reivindicar el món rural i, més concretament, la figura de la dona pagesa. Des de l'any passat, el municipi ha apostat per potenciar encara més aquest tipus d'aplecs, recuperant-ne l'essència i introduint-hi noves propostes i engegant projectes que permetin implicar-hi els serinyanencs i serinyanenques, molt especialment els més joves. El que es va considerar era intentar recuperar aquests aplecs fent diferents activitats, intentant-los incentivar. Un aplec, el de Sant Miquel Sesvinyes, que funcionava molt bé, però s'hi va voler donar un format diferent, també mantenint les tradicions i mantenint l'essència del que era el propi aplec, però amb una nova iniciativa. Això l'any passat ja es va començar amb un seguit d'activitats que prèviament es treballen en el centre cívic i també es treballen a l'escola Vora Gran, i posteriorment el dia de l'aplec es poden materialitzar en aquest espai. En aquesta línia, des del Cívic Can Xerric han elaborat una projecció de mitja hora de durada que es podrà veure durant tot el matí de l'aplec a dins de l'ermita a través de les entrevistes a 5 dones grans del municipi que han relatat a amics i familiars com era la seva vida a pagès, una vida dura però al mateix temps feliç. Que era una vida que bueno, era de postguerra, Serinyà era un poble que el nivell econòmic era bastant baix i llavors la vida era bastant dura a pagès. I després doncs, relaten aquesta vida, però que a la vegada tenien petites coses que les feien molt felices. Amb aquest àudio, aquestes entrevistes i fotos, hem muntat una presentació que es projectarà el dia de Sant Miquel a dintre de l'ermita. Per elaborar la projecció s'han acompanyat tots aquests àudios d'algunes fotografies personals que han cedit les mateixes protagonistes. Tot aquest treball ha donat peu a un altre projecte en el qual l'artista local, On Atrapat, ha brodat amb fil vermell sobre unes saques, frases i paraules que apareixen a les entrevistes a les dones pageses. Ho ha fet amb l'ajuda dels alumnes de primer fins a sisè de l'escola Vora Gran i s'acabarà d'enllestir el dissabte en un workshop on s'ha pogut inscriure tothom que hi vulgui col·laborar. El dia de l'aplec, la instal·lació artística es muntarà a l'entorn de l'ermita de Sant Miquel Sesvinyes. La intenció és que tant la projecció de les dones pageses com la instal·lació artística es puguin tornar a veure per la Festa Major de Sant Andreu i que més endavant puguin anar rotant per la resta de la comarca. Com ja és tradició, l'aplec de Sant Miquel Sesvinyes començarà diumenge a les 10 del matí amb la pujada a peu fins l'ermita. Mitja hora més tard es farà el muntatge de la instal·lació artística pagesa i a 11:45 s'oficiarà la missa. A punt horari de migdia s'ha programat un concert de música tradicional amb Alejandro García i Roger Tugas i a 13:45 hi haurà la tradicional arrossada popular. A les 4 es posarà el punt i final a l'aplec amb l'audició de sardanes de la principal de Banyoles. Aquest any, durant tot el matí, hi haurà un petit mercat de proximitat amb parades de pagesos, ramaders i productors de la zona.